existeix. Radioscop, llega Radioscop. L'any 1967, Joan Manuel Serrat publica la cançó Paraules d'amor. Aquesta novel·la, titulada precisament Paraules d'amor, recrea la història d'una jove parella d'enamorats que fan de la cançó de Serrat la banda sonora de la seva pròpia vida. Quan un decideix renunciar a l'amor, o bé s'enganya o bé és un mort en vida. I al Ramon li agradés reconèixer-ho o no, encara li bullia la sang cada vegada que recordava els petons amb gust de sal que es feia amb la Maria.